Què serà l'entreno? Entreno? Voldràs dir entrenament. Per referir-nos a una pràctica esportiva, diem entrenament. El català correcte. Passa'l. Podem entrar a aquesta tenda? He de mirar una cosa. Tenda, voldràs dir botiga. Ens referim a botiga a aquella botiga on comprem tot allò que necessitem. Català correcte. Passa'l. A més, m'han garantitzat que aquí hi ha productes que em poden ajudar. Garantitzat? Espero que et vulguis referir a garantir. Garantir, assegurar alguna cosa. El català correcte. Passa'l. Bueno, està bé, doncs anem a enterar-nos-en. D'acord, però jo no conec que enterar-nos-en. En tot cas serà assabentar-nos-en. Anem. El català correcte. Passa'l. He parlat amb el botiguer i m'ha assegurat que en un màxim de 2 dies et farà l'entrega. No vull saber a què et refereixes si dius entrega, però si et refereixes a lliurament, 2 dies em sembla un temps molt correcte. El català correcte. Passa'l.